Amb Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones. Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. El portaveu d'Esquerra, Xavier Faura, ha reclamat un estudi de mobilitat a Tortosa que també tinga en compte l'aprofitament dels antics terrenys de Renfe. Segons el republicà, amb una millor planificació s'evitarien molts dels problemes de mobilitat que han provocat obres com la reforma del carrer Cervantes. De fet, Faura ha afirmat que el pla de mobilitat hauria d'haver-se fet abans de començar les obres. Sí, certament estem a punt de recuperar els terrenys de Renfe, cosa que no sé. El que caldria és fer un estudi de mobilitat de com volem que sigui la mobilitat del futur de Tortosa. I això hauria hagut de ser previ, i em perdonarà l'alcaldessa i tot l'equip de tècnics, hauria hagut de ser previ a iniciar qualsevol obra. Primer un estudi de mobilitat, i estem segurs que recuperem els terrenys de la Renfe, l'estudi de mobilitat partint de la tesi de que tindrem els terrenys de la Renfe. Que així és com se fan les coses. Se fan les coses de baix a dalt, i no de dalt a baix. És a dir, estem sempre construint la casa per la teulada. Què és el que ven vots? Arreglar el carrer Cervantes. Escolti'm, que era molt, molt bonic segur, eh? Què és el que és lògic? Executar les obres del carrer Cervantes quan tenim un estudi de mobilitat previ, quan sabem si recuperem o no els terrenys de la Renfe. I a partir d'aquí podem saber com ordenem el tràfic a la ciutat i com ordenem la disposició dels espais comercials. Faura també ha dit que amb la recuperació dels terrenys de Renfe es podria transformar l'avinguda de la Generalitat en un bulevard, des del Mercat de Tortosa fins al Parc Municipal. Per què? Pues perquè el carrer Berenguer IV podia prolongar-se a través del carrer Artur Anguera fins a l'avinguda Filip Pedrell, i la mobilitat podria passar perfectament per la banda de darrere, per l'avinguda Filip Pedrell i per la plaça de la Pau. I aquell espai del mig, que és l'espai a la vegada més comercial, allò podria ser el gran bulevard de Tortosa. No vol dir fer-lo peatonal, no, però d'un tràfic molt reduït. No? Pues mira, aquesta idea passa per recuperar els terrenys de la Renfe i potser és prioritària a altres actuacions, perquè això sí que ens dona la capitalitat, no? Com poder tindre la prolongació, insistixo, en forma de rambla, en forma de passeig peatonal, des del que és ara l'actual estació de tren fins a l'avinguda del Riu, no? Una cosa que dona qualitat de vida a les persones que vivim a Tortosa. D'altra banda, Faura ha avançat els dubtes d'Esquerra amb el projecte del nou pavelló que el govern de Meritxell Roger ha previst al barri del Rastre, a l'antic col·legi Sant Josep. La modificació urbanística hauria d'aprovar-se al ple ordinari de dilluns. El que voldríem saber és quan val el pavelló, perquè el govern Sánchez diu que ens dona 1,5 milió d'euros, que ha passat, no ha arribat encara, però diu que ens donarà 1,5 milió d'euros. No sigui la primera vegada que un govern de Madrid ens diu que ens dona uns diners que no arriben. Però si arriben, per al cas que arriben, tenim que veure el cost del pavelló, perquè tenim que tornar a la proporcionalitat. Jo, l'existència d'un pavelló en si mateix no és l'obra que a mi més m'entusiasma, perquè no entenc que sigui la més necessària, però bueno, si aquesta obra ens ajuda a dignificar l'espai, i el cost és assumible, benvinguda sigui. La modificació que es fa del Pla General d'Ordenació Urbana és una petita modificació per encabir, o sigui, per a substituir els usos d'ensenyament pels usos esportius.